A què et dediques? A veure, faig moltes coses, realment. Principalment conferències, o sigui, com a tasques. Jo penso que ara mateix el que més faig són conferències i formació i classes a nivell de postgrau, normalment, gairebé sempre a nivell de postgrau, algun grau, però també a nivell de postgrau, i escriure i investigar sobre temes una mica de tot el desenvolupament, de tot el canvi de paradigma que està suposant la irrupció de les xarxes socials, d'internet en general, tant a nivell d'organització, de canvis dintre de l'àmbit més de recursos humans, de gestió del coneixement dintre de l'organització, com a l'escola, l'educació, com estan canviant els joves, inclús a vegades, ara mateix estic començant amb temes de comportament del consumidor digital, de com... En el fons sempre és, la base és que la gent estem canviant a través de l'ús de les xarxes socials i com adaptar, com optimitzar, més que adaptar, procediments de gestió del coneixement, de col·laboració intraempresa o bé de relació amb el client, en el cas del social media tradicional, adaptant-nos a aquests canvis. O sigui, com la gent ha canviat, hem de canviar la manera de fer les coses. Tenim eines dintre les administracions públiques, les institucions públiques, per detectar el talent? No sé com identificar el talent, però crec que és dels llocs on més es pot identificar a través de xarxes virtuals. O sigui, pel tipus de feina, pel tipus, no és una feina competitiva, no són feines on la gent estigui molt acostumada a destacar en públic, en el món real, diguem, en el món offline. Però en quant als obres, espais de participació offline, allà es despleguen. O sigui, descobreixes és un lloc on és més fàcil descobrir talent que no apareix en reunions presencials pel caràcter inhibit de la feina. No, penso que és una feina més no tan cridanera com amb una empresa privada que has d'estar sempre empenyent el de... En aquest cas és una feina molt més estable, molt més seriosa, inhibida en certs aspectes. Quan s'obren espais virtuals on la gent pugui participar, allà es destapen moltíssims talents. Després segurament és gent que també et pujarà en un escenari i et farà una conferència pública. No vol dir que sigui una qüestió de timidesa, però sí que l'hàbit de no estar acostumats a que se'ls demani mostrar el millor d'ells mateixos, d'alguna manera. Es demana un estat bastant més neutre de aportació de coneixement. Quan obres xarxes virtuals te n'adones que sí que hi ha un excedent allà de coneixement que necessitava ser volgat i descobreixes talents molt, molt interessants. Penso que és dels llocs on més útil és crear espais virtuals precisament perquè afloreix aquest talent. Molt bé, o sigui que produir el talent, incrementar xarxes socials, com un camp d'experimentació. Exacte, comunitat, xarxes socials, gestió de projectes col·laborativa online, tots aquests espais virtuals, sols o segurament molt millor si són mixtes, si és en el sentit blended, a més d'entrada millor blended, després al cap del temps quan la gent ja s'ha acostumat pots fer purament online, però al principi blended, al principi una mica barrejat, mig offline, mig online, però són llocs on la gent es desinhibeix molt més i trenca aquest no donar el millor de si mateixos i ho acaba donant online. No és una mica un terme contradictori l'aprenentatge informal i planificar a la vegada? Sí, en el fons sí, però penso que precisament això d'internet ens està obligant a trobar termes mitjos d'aparents contradiccions. Sí que ho és d'entrada, però jo penso que el que es refereix amb informal però planificat vol dir que no cal que l'aprenentatge sigui sempre tancat en cursos temporalment planificats amb unes dates concretes, amb un calendari concret, amb un espai concret, sinó que és útil també planificar espais d'aprenentatge com les comunitats, altre cop penso que és la referència bàsica de l'aprenentatge organitzacional en conjunció amb la web, no? Planificar espais on la gent pugui col·laborar d'una manera més permanent, no tan tancada en el temps. A la manera d'internet o del que també plantejo al principi de l'article de l'aprenentatge permanent. O sigui, no té sentit, o de fet és compatible. Pots organitzar un curs i després ampliar-lo o fer una extensió. Hi ha cursos que no saps per què la gent està tan motivada que sorgeix ja la possibilitat de planificar espais d'aprenentatge informal. Però és cert que pot semblar un oxímoron. Les comunitats virtuals penso que poden resoldre aquest intermig. De fet, complementàries les teories del Wenger amb el Cross, penso que és on es troba tot aquest espai de les comunitats. Dintre de les comunitats actuals podem parlar de comunitats de la pràctica? Per mi et pots posar molt, molt teòric amb aquests temes, de fet, comunitat de pràctica no té per què ser virtual, això és una confusió freqüent. Avui dia la comunitat de pràctica sempre s'entén que tens un entorn, una xarxa, on allà la gent interactua. No té per què, l'origen de les comunitats de pràctica no és virtual. Comunitat
En si seria qualsevol lloc on la gent s'agrupa en torn d'un interès comú. Una pàgina de Facebook de la gent que li agraden els caramels de maduixa és una comunitat. Comunitat d'aprenentatge és quan l'objectiu és l'aprenentatge. Pot ser una comunitat de pràctica, la dels caramels. Doncs és una empresa que obre una comunitat perquè el públic l'ajudi a generar idees per fer millors caramels. En aquest cas, entre tots estan aprenent coses noves. A vegades es barreja. Terme comunitat de pràctica per mi està massa sobrevalorat. Són comunitats d'aprenentatge, més. Quan es diu de pràctica, s'intenta incidir en aquest aspecte informal. O sigui, s'intenta dir que el que es comparteix allà no és tant cursos tancats d'aprenentatge de tota la vida, teòrics, etc., sinó que és un lloc on el coneixement tàcit de l'organització, allò que la gent sap però que es comenta als passadissos, però no té un lloc on es pugui consolidar, ho pots volcar en aquell lloc on es comparteixen pràctiques. Aquest seria l'objectiu. Per mi són comunitats d'aprenentatge. Bueno, coneixes alguna experiència d'aplicar aquestes comunitats d'aprenentatge, tu dius, a la direcció? És complicat. Això seria la pregunta seria la mateixa que si em diguessis és fàcil organitzar formació pels equips directius tècnics? Sol ser més difícil ja d'entrada, o sigui, sol més ser més complicat per qüestions d'agenda, per qüestions de responsabilitats i per una qüestió penso que bastant òbvia de ja estàs al cap, ja estàs amunt i ja una mica la formació és un mitjà de promoció, quan ja estàs a determinat nivell potser ja no cal més promoció. Això podria ser l'excusa per no fer cursos i sí comunitats de pràctica. Això podria ser precisament l'argument que digués sí, però és que no es tracta de que apreneu més, sinó de que compartim el que sabem entre tots i entre tots gestionem millor l'organització. Però ja no està vinculat a l'aprenentatge, està vinculat a optimització del desenvolupament de l'organització, gestió del talent, etc. És complicat i més fàcil que participessin en comunitats de pràctica que no en cursos, si aconsegueixes fer aquest canvi d'òptica. Això ja depèn del nivell d'individualisme del lloc de treball. Si en la mesura en la que siguin equips de treball de directius o tinguin tasques molt individuals, penso que serà més útil una cosa o l'altra. Però realment a mi em semblaria una figura molt útil, per exemple, no és el mateix exemple, però seria semblant en un govern. Per mi seria una figura molt útil la d'una comunitat virtual on cada ministeri, cada departament tingués el seu espai, però entre tots els directius, de tots els directors generals, de tots els departaments, poguessin col·laborar en un espai virtual. Em semblaria molt, no conec cap experiència, però seria molt interessant fer-ho. Fan reunions, o sigui, és que al final es diu una comunitat és possible quan hi ha un objectiu comú. Un equip de govern té un objectiu comú claríssim, que és governar millor i governar d'una forma òptima. No crec que fos molt difícil, no m'he posat, però es podria aconseguir, penso. Però és suficient amb aquests 15 minuts? No. De fet, si us hi fixeu en l'article, hi ha també un cert oxímoron que no ho és. Quan un ja té una formació bàsica d'algun tema, els 15 minuts són fantàstics, perquè omplen, és com un puzzle, és la peça perfecta que et pot encaixar en aquell lloc que tenies buit. Quan un ja té una formació bàsica, si un no té una formació bàsica, els 15 minuts no van enlloc, realment. A més, en un context d'aprenentatge permanent, no seran aquells 15 minuts. Cada 15 minuts ens poden portar més lluny de l'objectiu o ens poden portar àmbits de coneixement que no són els que fa servir tothom, amb la qual cosa no ens serviran. Es tracta hi ha un punt d'homogeneïtat. Llavors, defenso una mica l'altre vessant, el generalisme. O sigui, penso que des de les escoles de formació, etc., organitzacionals, s'ha oblidat una mica aquella part de la formació bàsica, que la releguem a la universitat, la releguem a l'escola, però que també penso que és importantíssima. De fet, a l'escola d'administració pública, en concret amb vosaltres, jo penso que mentre la gent s'està estudiant per ser funcionari, sí que està fent aquesta formació bàsica, però para. Ja, un cop que és funcionari, la bàsica la deixem i només fem píndoles. De 15 minuts no, evidentment, però fem píndoles de 20 hores o fem píndoles. Potser ens estem equivocant en aquest sentit, perquè penso que hi ha moltes, perquè el món va evolucionant, evidentment, no es pot parar aquesta formació bàsica, potser hauríem de seguir fent aquesta formació bàsica. Quin paper juguem nosaltres com a escola d'administració pública? És que jo penso que és aquest el paper. Quan un estudia per ser funcionari més enllà de la legislació, estudia una cultura, estudia uns hàbits, estudia unes maneres de fer les coses, estudia tot això, que ho deixa d'estudiar quan és funcionari de carrera i ja no ho estudia més, ens estem equivocant segur, perquè avui dia no hi ha res que no canviï. L'administració pública d'avui no té res a veure amb l'administració pública de fa 20 anys o de fa 10 anys.
toda esta actualización del que es el que vol dir ser funcionario, que esta base comuna, pienso que podría ser tasca. Es para que la gente va a estudiar una universidad de biología y cuando acaba la universidad farà molts cursos al llarg de la vida y tendrán sentit porque todos están encabits en aquest marc comú. Aquest marc comú potser seria, o pienso que sería el sentit d'una escola d'administració pública, o hauria de ser, d'alguna manera. Sí, mantenir, diguem-ne, la formació tradicional. Ara, bàsica. Bàsica, i la cultura bàsica que permetrà que qualsevol píndola de coneixement vagi a parar a bon lloc. No? Mira, un exemple pràctic. Curs d'eina informàtica de torn. El que fas a vegades és espantar la gent. O sigui, gent que fa 20 anys que no s'ha actualitzat, que no sap que els procediments administratius, potser no en el seu lloc de treball, però l'administració pública en general han canviat i estan informatitzats, li poses una eina allà, no té ni idea d'eines digitals, s'espanta, es bloqueja i l'eina en si no li servirà de res, en el fons, al contrari, no tornarà a fer un curs de res tecnològic. Si hagués tingut aquesta formació constant que li fa veure l'evolució de l'administració pública, bones pràctiques d'altres administracions públiques, procediments d'innovació que s'estan posant en marxa arreu del món, a més no centrat, o sigui, penso que el concepte d'administració pública l'hem d'extendre, el tenim massa limitat a vegades també als àmbits locals. Toda esta formación permetria que qualsevol cápsula posterior tingués sentit, tingués un lloc on ser. Dintre d'aquests nous tipus o noves eines d'aprenentatge, on veus la formació dirigida per l'organització en quant a valors, o sigui, en quant a la socialització de tota l'organització? Sí, ja ens deia, les institucions, universitats, escoles d'administració pública, etc. El que han de proporcionar és context. O sigui, la gent aprendrà sola, a dins i a fora de l'organització, però sense un context determinat, que és aquesta socialització, aquests valors. No té sentit, o podem anar a llocs on no volem anar a parar. No? L'aprenentatge significatiu dependrà de que les institucions segueixin sent les que proporcionen el context. Què diferència lliure d'un MOOC? Massive online, open, ha de ser obert, massiu, online, sí. I ja està. O sigui, ja està. Avui dia, quan em preguntes pels MOOCs, la qüestió és que no és el MOOC en si, no, si té aquestes tres característiques. És un MOOC, pot ser fantàstic, pot ser interactiu, participatiu en fòrums, o pot consistir en veure 12 videotutorials i acabar fent un qüestionari. O sigui, realment no hi ha un estàndard metodològic de disseny instruccional comú de tots els MOOC. En absolut, o sigui, cadascú està fent el que vol. Si tens aquestes tres característiques, se'l pot fer tothom, si és obert i si és això, online, ja tens un MOOC. Avui dia, no hi ha característiques molt més estrictes. Una de les característiques pròpies seria la certificació. No sempre, de fet, la certificació, hi ha MOOCs que tens la gratuïta, no de tant valor, hi ha el logotip de la universitat, però el que realment està certificant és el professor, o el becari, o el que t'està impartint el MOOC, que no sempre n'hi ha de ser professor realment, o sigui, sí que sembla que hi ha el logo, però allò no és oficial i cap universitat ho reconeixeria com a oficial, i en els mateixos MOOCs a vegades tens l'alternativa de pagant una mica més i fent un examen, fent una certificació, et donen la certificació oficial, però no té per què tenir certificació oficial, n'hi ha que no en tenen. Millor, quines serien les claus d'èxit d'aquests cursos OPEC? Òptim seria un curs que inclogui molt de vídeo. Avui dia penso que és el format de l'acció, realment és tant per gent gran que està acostumada a la presencialitat i que el vídeo li fa una mica de presencialitat, veu el profe, li veu la cara del profe explicant, com per la gent jove que estan acostumats a altres formats, i evidentment el vídeo segueix sent un molt bon format per fer storytelling, per explicar històries, etc. L'eina del test i el qüestionari, jo sempre he dit que no és una eina no hauria de ser una eina d'avaluació, però sí d'aprenentatge. El tema del qüestionari final, on recordes els conceptes psicològicament, els processos d'aprenentatge, estan demostrat que el qüestionari ajuda a consolidar l'aprenentatge. Memoritzar ajuda a consolidar l'aprenentatge, i fer un qüestionari és una manera de recordar-ho. A més, si tens el vídeo i pots anar al punt i tornar-ho a veure, doncs fantàstic, encara millor. Aquest element, amb qüestionaris i amb espais participatius, on la gent pugui, amb aquest punt 2.0, on la gent pugui col·laborar, aportar més enllaços. Hi ha moltíssimes coses que es poden aportar, curades d'alguna manera per un dinamitzador, que vegi que allò no se'n va a receptes de cuina, que en un moment donat podria marxar de tema, que ho pugui organitzar, dirigir d'alguna manera, i ja està. O sigui, per mi serien els tres elements essencials: el vídeo, els fòrums de col·laboració o els espais d'aprenentatge col·laboratiu, i aquest tema dels qüestionaris, que jo penso que és bastant útil i que ajuda a consolidar coneixement.
Gràcies per el teu temps. A vosaltres, fantàstic. I...